Per aquestes dates, quasi tots els col·legis i molts pobles del nostre país celebraran Halloween. No sé si ho he pronunciat bé, l'anglès no és el meu fort, però més o menys, Halloween. També per aquestes dates els nostres cementaris són visitats per milers de persones que almenys una vegada a l'any recorden i honoren els seus morts. Molts dels que celebren Tots Sants també celebren Halloween. Ja sabem que els valencians som un poble festiu i que necessitem ben poca cosa per apuntar-nos a qualsevol sarau, però això de Halloween té també altres lectures. Per començar, la capacitat per assimilar costums foranis o dir d'una altra manera també la permeabilització dels valencians. Un tret interessant per a segons quines coses, però que potser delata també una espècie de complex d'inferioritat. Aquesta assombrosa capacitat d'absorció es combina amb l'americanització del món. S'imposen els seus menjars, els seus costums, els seus comportaments socials i també polítics. Cada vegada més el bipartidisme sembla ser el més natural. O blanc o negre, o rojos o blaus, o bons o dolents. Això, evidentment, empobreix el món, la societat, plena de matisos. I els actors, el PP i el PSOE a casa nostra, amb els seus i corresponents entorns mediàtics i econòmics, ho procuren perquè els interessa. I a la gent li resulta molt més senzill. Jo no sóc religiós, però he de dir que m'estime més Tots Sants que Halloween. En Tots Sants s'honora als nostres avantpassats. Encara que també m'agradaria que aquells que per aquestes dates solen anar al cementeri a recordar els seus, els honoraren també estimant tot l'any els paisatges que visqueren, els llocs que habitaren o la llengua que parlaven. Però, clar, això sembla que és molt més complicat. Igual que per a les escoles o als ajuntaments és molt més fàcil un dia de Tots Sants i Halloween la resta de l'any.